Hola, molt bona nit. Aquest matí l'Ajuntament de Sabadell ha posat en funcionament el que ja és el tercer punt d'informació per atendre qüestions relacionades amb les obres al metro Sabadell. La nova oficina serà un espai complementari amb la TUS, Transports Urbans de Sabadell, que el pròxim mes es traslladarà a aquest nou punt fixe d'informació. Així mateix, aquest punt d'informació, igual que la resta, disposarà de 2 informadors que atendran les demandes dels ciutadans i ciutadanes. Aquestes, doncs, unes notícies més destacades de l'informatiu aquest divendres, 4 d'abril 2008. La resta de la jornada de la comarca ens deixen, entre d'altres, els següents titulars. Ahir es van presentar la segona edició dels estius universitaris. Durant els mesos de juny i juliol s'han programat seminaris, cursos i tallers dedicats a temes d'actualitat. Tindran lloc tant a Sabadell com al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona i pretenen donar formació a universitaris, professorat de primària i secundària i professionals de diversos àmbits. Durant tot el mes d'abril, el Conservatori i l'Escola de Música de Sabadell acolliran el programa Música Oberta, que enguany arriba a la seva tercera edició. Per aquest any s'han programat tallers d'àmbits musicals molt diversos amb l'objectiu d'arribar a un públic més ampli, però sense deixar de banda la qualitat i el perfeccionament. L'objectiu, acostar la música a tota la ciutadania. L'Escola Industrial de Sabadell ha organitzat una jornada per celebrar la festa patronal de Sant Josep. Entre d'altres, han dut a terme conferències i un any més un concurs entre els estudiants de cicles formatius i aprenents que enguany arriba a la 16a edició. Es tractava d'elaborar una peça a títol individual amb limitació de temps. La peça guardonada ha estat una petita taula semicircular. Aquest matí l'Ajuntament de Sabadell ha posat en funcionament el que ja és el tercer punt d'informació per atendre qüestions relacionades amb les obres al metro Sabadell. La nova oficina serà un espai complementari amb la TUS, Transports Urbans de Sabadell, que el pròxim mes, recordarem, es traslladarà a aquest nou punt fixe d'informació. Així mateix, aquest punt d'informació, igual que la resta, disposarà de 2 informadors que atendran les demandes dels ciutadans i ciutadanes. L'Ajuntament de Sabadell posa en funcionament un nou punt d'informació per atendre qüestions relacionades amb les obres del metro. La nova oficina està ubicada al carrer de la Borriana, número 33. Divendres passat va entrar en funcionament la primera a Can Uriach i el passat dimarts la de la Caseta de la Concòrdia. Des de llavors ja han passat per les oficines prop de 800 persones. Exactament, a l'entorn de 800 persones en aquests pocs dies ja han anat als punts d'informació a demanar o a preguntar o a recollir informació. A més, hem de sumar gairebé 1 miler de persones més que han participat de les diferents assemblees de veïns que hem fet al llarg d'aquests dies. En els propers dies aquest serà un espai complementari amb altres serveis. Per exemple, l'empresa de transport urbà de Sabadell, que fins ara tenia l'oficina de venda de bitllets a la plaça de l'Àngel, es traslladarà a aquest nou punt fixe. La data que tenim és final d'abril, el que passa que el que no volem és que sigui un canvi d'un dia per l'altre, perquè penseu que allí rebem moltes visites, moltes consultes, molta gent que va adquirir els seus tiquets i volem que n'hi hagi un temps en el qual poder avisar a tothom del canvi que es produirà. En el futur està pensat que la nova oficina també esdevingui un punt d'informació ciutadana especialitzada en la vessant turística i que complementi així la funció que fins ara es dona a l'oficina d'atenció al ciutadà. Ara només queda esperar perquè al llarg dels propers dies es posin en funcionament les altres 2 oficines que es situaran a la cruïlla del carrer Pi Maragall i l'Eix Macià i a Can Marcet. El carrer Alfons Sala, al districte primer de Sabadell, es remodelarà totalment. Així ho ha decidit la Junta de Govern local avui, després d'aprovar el projecte d'obres d'urbanització d'aquest carrer, que també preveu actuar sobre els carrers Ripoll i del Metge Mir. D'aquesta manera es dona, doncs, continuació a les obres que s'han fet a la Gran Via des del carrer de les Tres Creus. El carrer Alfons Sala, al districte primer, lluirà un nou aspecte ben aviat. La Junta de Govern local així ho ha establert amb l'aprovació del projecte d'obres d'urbanització d'aquest carrer, que també preveu actuar sobre els carrers Ripoll i del Metge Mir. Es tracta d'unes obres que suposen la continuació de diverses fases que s'han anat executant a la Gran Via des del carrer de les Tres Creus, amb l'objectiu de fer un espai més amable per als vianants que guanyaran lloc de pas. Es tracta de fer una plaça amable que combina una realitat que és evident, que és la presència del carrer Alfons Sala i a continuació de la Gran Via, i per tant el que es pretén és donar això,
certa coherència amb el contingut del voltant. En concret, s'intervendrà en una superfície de 1.700 metres quadrats que té forma d'L i que continuarà el carrer inacabat fins al del Metge Mir, construint vial, voreres, zones d'aparcament, cruïlles i passos de vianants. D'aquesta manera, la zona que ara mateix no està ordenada perquè s'hi està construint una nova promoció d'habitatges millorarà significativament. I és que aquesta zona constitueix un corredor central, amb molta freqüència de pas per la seva proximitat a les estacions de Renfe i autobús. Les obres tenen un pressupost de gairebé 193.000 euros i, entre d'altres equipaments, preveu instal·lar 2 peces de parterre de forma triangular, amb zones de gespa artificial. Per tant, serà el primer espai públic que remodela recentment amb gespa artificial amb una actitud de sensibilitat per la situació de sequera actual que patim. Amb aquesta actuació, l'Ajuntament pretén que l'experiència serveixi de prova pilot per estudiar futures implantacions de gespa artificial en d'altres llocs de la ciutat. Més temes. Ahir es va presentar la que ja és la segona edició dels estius universitaris. Doncs bé, el programa d'enguany oferirà un total de 98 propostes formatives entre seminaris, cursos i tallers durant els mesos de juny i juliol, majoritàriament a Sabadell i al campus universitari de la UAB, la Universitat Autònoma de Barcelona. Amb una oferta única, la segona edició d'estius universitaris que agrupa des de l'any passat els cursos d'estiu que l'Associació Sabadell Universitat i la Universitat Autònoma de Barcelona organitzen, oferirà aquest any un total de 98 propostes formatives durant els mesos de juny i juliol a Sabadell i al campus universitari de Bellaterra. Les activitats que es proposen tenen com a objectiu la formació dels estudiants universitaris, del professorat de primària i secundària i de professionals de diversos sectors. La finalitat és augmentar l'oferta, donar més riquesa als programes que s'ofereixen i, a més, obrir-ho al màxim de gent possible. Entre les propostes formatives d'aquesta edició hi haurà 59 cursos, 32 conferències i 10 seminaris. Els seminaris tractaran qüestions d'actualitat i interès social com ara el canvi climàtic, la medicina, les tecnologies, la innovació a l'empresa, el cinema i la paleontologia, entre d'altres. Pel que fa als cursos i tallers que es faran a diferents punts de la ciutat, es tractaran temes com l'animació en flash, l'escriptura creativa, l'expressió oral o els sistemes de compatibilitat informatitzada. Donen la possibilitat per obrir a nous camps de coneixement, per obrir noves preguntes, per aprofundir en preguntes que ja s'han fet. O sigui que és un tipus d'activitat de formació una mica diferent de la que seria el típic estudis universitaris. El tret de sortida de la nova edició ha anat a càrrec del director de recerca en salut internacional de l'Hospital Clínic de Barcelona, Pedro Alonso, amb la conferència Los grandes retos de la salut mundial. Tot i que el projecte encara és jove, la qualitat i varietat d'activitats proposades i el grau d'acceptació que va tenir la primera edició són 2 elements que han animat a continuar impulsant la iniciativa, amb la voluntat de que els estius universitaris esdevinguin un referent formatiu de debat i reflexió a la ciutat de Sabadell. El president de la Borsa de Barcelona, Joan Hortalà, ha presentat avui la conferència La situació actual de l'economia a la Cambra de Comerç de Sabadell. Ha afirmat que s'està produint un canvi de tendència al cicle econòmic després d'una etapa d'expansió econòmica. El procés de desacceleració ens portarà a una etapa constructiva, ha dit. Ha afegit que tota crisi té el seu origen en un sector de l'economia en concret que genera desconfiança. En aquest cas, trobem que el sector que està patint la major davallada és la construcció. Aquesta crisi ja ha passat al sector financer, però encara no ens trobem en una crisi general, ha assegurat. Actualment, segons Hortalà, es té la percepció que la situació està pitjor del que realment és. Això provoca que es distorsionen les decisions, generalment exagerades, i finalment que la situació acabi empitjorant. De moment, la crisi no es manifesta de forma crítica al sector exportador i a la demanda domèstica, malgrat la pujada del preu del petroli i la fortalesa de l'euro. El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa